Aquella fletxa va al revés, nois? Tots dins! Ja ha passat, era allà. Prou, prou, sí. Sí, ja ho veig. Jo m'hauria perdut, jo, ja. Jo crec que tenim el sabon. Ja, és el meu caro, aquest arbre. Lo de caminar, si és el rum rum de la moto, sí, però lo de caminar. Escolta, com veu? Saludeu. A la tele. Adéu. Ja ens han pescat. Aquesta marxa, doncs, mira, ara fa 32 anys, llavors la 32 marxa que es fa del Bosc de Tosca es va començar, es feien el mes de juny, després vàrem coincidir que feia massa calor i això, llavors es va fer ara aquest temps. I bueno, mira, més o menys sempre hi ha hagut bastanta gent, aquest any ens ha fet mal temps, però malgrat el mal temps encara hi hem tingut unes 200.000 persones. Vull dir que no era d'esperar i estem molt contents de la participació que hi ha hagut. Ahir, la veritat és que ahir al dematí, si ens ho haguessin dit que hi havia hagut tant, no ens ho hauríem pas cregut, perquè inclús quan la marcàvem amb pluja tota l'hora, ens va ploure tot el dematí que varen quedar bastant molls. No era d'esperar que hi hagués tanta resposta de la gent, eh? El recorregut, mira, és un total d'entre uns 15 o 16 quilòmetres de recorregut, unes 4 hores i mitja de marxa efectiva. El recorregut, o sigui, ara es passa cap al Clot de l'Infern, després es va cap a la vora del riu, per la font de Santa Rita, cap a les fonts de Sant Roc, després es puja a la torre de Montolivet, es baixa cap al Puig, cap a l'Olivera, es puja cap a la Serra de la Pinya, i llavors es va a la Garganta, allà on es dona l'esmorzar, tothom podrà esmorzar allà i un cop la gent s'hagin ben refet, anant cap a Sant Valentí i altra vegada cap al Parc de Pedra Tosca i cap aquí al Bosc de Tosca.